Hola, sóc la Caterina Anderson. Vaig a llegir el Salm 5. Per al director, amb Hanei Lot, Salm de David. Escolta, Javé, les meves paraules. Considera la meva meditació. Estigues atent a la veu del meu crit d'auxili, Rei meu i Déu meu, perquè a tu prego. Javé, al matí tu escoltes la meva veu. Al matí em preparo per a tu i vigilo. Perquè tu no ets un Déu que es complau en la maldat. El mal no habita amb tu. Els arrogants no s'aixecaran davant dels teus ulls. Tu odies tots els qui fan iniquitat. Tu destrueixes els qui parlen coses falses. Javé avorreix l'home sanguinari i fals. Però tu, per la teva gran misericòrdia, entro a casa teva, amb temor de tu, em prosterno davant del temple de la teva santedat. Javé, guia'm en la teva justícia, a causa dels meus enemics. Fes recte el teu camí davant meu, perquè no hi ha rectitud en llur boca. Llur cor és corromput. La seva gola és un sepulcre obert. Afalaguen amb la seva llengua. Ó Déu, declara els culpables, que caiguin pels seus propis consells. Allunya'ls de la multitud de llurs transgressions, perquè s'han rebel·lat contra tu. Però que s'alegrin tots els qui confien en tu, que ho celebrin per sempre, perquè tu els protegeixes, i que exultin de goig en tu els qui estimen el teu nom, perquè tu, Javé, beneeixes el just com un escut l'envoltes de favor.